Continuem aquí al Badalona 360 i, com us dèiem just a l'iniciar el programa, ho fem donant la benvinguda a l'Antoni Dávalos, que és el director de l'Hospital Germans Trias i Pujol d'aquí de Badalona, amb poc més d'un any i mig al càrrec, ha hagut de gestionar una situació poc previsible, per dir-ho finament. Toni, molt bona tarda. Bona tarda. Benvingut aquí al 360. Per convidar-me. Primer de tot, després parlarem de la part personal, que també deu haver estat un xoc, però ara mateix, en quina, quan parlem de pressió hospitalària, o se'ns ha explicat tant el que és la pressió hospitalària aquests dies, en quina situació ens trobem ara mateix, avui a l'Hospital Germans Trias i Pujol? Bueno, tenim una situació, afortunadament, que està controlada en les últimes setmanes, després de que apareguessin els nou brots de la malaltia, s'ha estabilitzat en quant als ingressos en el nostre hospital, tant els ingressos amb hospitalització convencional com els ingressos que hem tingut a les unitats de cures intensives, i a l'hospital en absolut està col·lapsat. Estem controlant molt bé tota aquesta pandèmia, si bé, bueno, pues, com ja reclamen les autoritats sanitàries, el doctor Josep Maria Argimon, pues estem atents a que no pugui en qualsevol moment haver-hi un increment del número de casos i, per tant, sempre insistir en la necessitat de mantenir totes les mesures que en aquest moment estan en marxa, de ser molt curosos amb aquestes mesures i acceptar, pues, tot allò que ens indiquen les autoritats sanitàries, evidentment. Clar, l'altre dia l'Ajuntament de Sant Adrià, ahir mateix, posava que, segons Sanitat, Sant Adrià és un municipi en risc de rebrot pel tema de la Covid. Sabem, ens està sonant ja aquesta segona onada que ha de venir, que ja ho sabíem en el moment que s'obrissin les escoles, que la gent tornés a la feina. Estem preparats ara mateix per rebre aquesta segona onada? Ara deies, estem controlant la situació actual. Si es puja aquesta... Bueno, a mi m'agradaria que no focalitzéssim en un barri en concret, o en una població determinada dintre del nostre entorn, perquè jo crec que, en general, la Metropolitana Nord té una incidència de casos que és preocupant i que, per tant, hem d'actuar d'una manera global en tot el que és el nostre territori. De fet, bueno, estem preparats per una nova pujada de la pandèmia. Afortunadament, aquesta segona possibilitat, aquesta segona onada, no ens agafarà d'una manera no preparada, com estàvem amb la primera. En aquest moment, com després podem parlar, si vols, a l'hospital té una sèrie de unitats noves que s'han creat per intentar, pues, assolir el potencial augment tant de les hospitalitzacions convencionals com de les hospitalitzacions dels malalts que necessiten una unitat de cures intensives. Aquestes unitats noves serien les que estan en el pàrquing de maternitat, a la zona d'aparcament, per exemple? Sí, evidentment, la primera que es va fer, el primer edifici que es va fer, és la que s'ha fet en l'aparcament de l'àrea de la maternal, de l'entrada de la maternal. Allò és un edifici de dues plantes, és un edifici que a cada planta pot encabir aproximadament uns 100 i pico malalts ingressats, o estem parlant de 4.000 metres quadrats que poden tenir cura de més de 200 o 200 i pico de pacients, i per tant tenim una possibilitat d'ingressar malalts amb la Covid separadament de lo que és l'hospital que sempre hem tingut, perquè el fonamental, i que no vam poder fer durant la primera onada de la pandèmia, és separar aquells malalts que tenen un risc de contagiar tant el personal que treballa a l'hospital com altres pacients o familiars de lo que és la resta de l'atenció mèdica que donem als malalts que no tenen infecció per Covid. Aquesta sectorització era fonamental i en aquest moment, en aquest sentit, estem preparats. Ve de dir que de tota aquesta àrea que té capacitat per 200 malalts, només tenim en aquest moment oberta una vuitena part. Cada una de les plantes té quatre parts, cada una pot tenir aproximadament 26-27 malalts. Tenim ocupada exclusivament una d'aquestes parts amb hospitalització convencional. I després tenim en l'Hospital General una àrea també sectoritzada, independent, en què encara tenim alguns malalts amb sospites de Covid. Perquè una de les coses que ens hi trobem i que ens estem trobant ara amb l'experiència que ja tenim respecte a la primera onada és que tenim malalts que venen immediatament amb una sèrie de simptomatologia pròpia de la Covid, que tenen unes manifestacions clíniques i una radiografia de tòrax en què ens fa sospitar altament que puguin tenir una Covid,
però en els quals encara no tenim immediatament el resultat de la PCR o inclús, en alguns casos, que la primera determinació pot ser negativa i, en canvi, els hi repetim al cap de 24 hores. I mentre no tenim aquesta certesa, els tenim aïllats en aquesta àrea on les habitacions són individuals. Llavors no exposem a persones que probablement no tinguin la Covid al final a poder-se contagiar d'aquells malalts que tenen la Covid. M'agradaria, perdona, un altre tema que no he comentat respecte... Estem fent un altre edifici en el front de l'hospital, a la banda oposada, que és un edifici que s'està fent amb un sistema modular, que ha fet un taller d'arquitectura i que s'està aplicant a diferents hospitals de Catalunya, i que serà un edifici que tindrà 3 plantes, més una planta soterrani de serveis, i que serà un edifici dedicat, d'entrada, exclusivament a cures de malalts crítics. Relacionats amb la Covid o matèries crítiques? Dos plantes relacionades amb la Covid i una planta que serà una àrea de malalts crítics no Covid. I amb això, finalment, bueno, gràcies a les oportunitats que ens donen a vegades les crisis sanitàries, doncs potser gràcies a aquesta oportunitat podrem disposar d'un número de llits, aproximadament uns 20 llits de malalts crítics que ens mancaven per al funcionament normal de l'hospital. Dos plantes quedaran com a llits crítics per malalts Covid, amb una capacitat total aproximadament d'uns 80 malalts Covid, i esperem que en el futur, si aconseguim que es controli la pandèmia, puguem destinar aquestes àrees, doncs, a altres activitats de l'hospital que són molt necessàries. Altres activitats que parlàvem, perquè la pandèmia que modifica rutines a tothom, a persones, institucions, hi ha projectes, es veu molt afectat el funcionament del dia a dia a l'Hospital Germans Trias i Pujol, en el moment que, sobretot cap al mes de febrer, arriba la gran onada, mes de març. Què passa aquí amb tota la resta de seguiments, amb la resta de projectes? Què veu haver de fer? Bueno, quan va arribar la pandèmia, finals de febrer, primers de març, el canvi va ser radical. Vam tenir que convertir un hospital normal en un hospital Covid. I, per tant, es van aturar tots aquells projectes que estaven en desenvolupament. Durant el mes de març, abril i gran part del mes de maig, hem funcionat com un hospital Covid. De fet, conservaven 3 plantes per malalts no Covid. Els quiròfans van funcionar exclusivament per aquelles intervencions que no podien ser diferides, com les intervencions oncològiques amb malalts neoplàstics. És a dir, que l'hospital va patir una transformació radical. Vam tenir que generar llits de malalts crítics on no hi havia llits de malalts crítics. Vam ocupar la biblioteca amb malalts crítics, el gimnàs de rehabilitació amb malalts crítics, àrees d'investigació amb malalts crítics, 2 àrees que estaven previstes que funcionessin per malalts cardiològics i també per malalts crítics neonatals, que estaven a punt de posar-se en funcionament, vam aturar tot aquest projecte i van ser ocupades per malalts crítics amb infecció per la Covid. Per tant, el canvi va ser radical. Ara ja portem aquests mesos d'estiu, fonamentalment juny, juliol, a l'agost, hem baixat l'activitat perquè hem donat vacances a tot el personal i hem dit, a més, heu d'intentar fer les vacances del 15 de juliol al 15 de setembre perquè tampoc sabíem què passaria a partir del 15 de setembre. I estem recuperant l'activitat. L'activitat quirúrgica s'ha recuperat ja del tot. Hem treballat inclús més que l'any passat amb el mes d'agost, perquè s'han fet moltes intervencions, diguem, per via ambulatòria, el que nosaltres diguem CMA, que l'any passat no es van fer. I esperem, a lo llarg del mes de setembre, octubre, novembre i desembre, augmentar l'activitat respecte a la de l'any passat. No molt, perquè l'any passat ja vam tenir una activitat pràcticament màxima, però estem, gràcies a la col·laboració de tots els serveis quirúrgics i també al servei d'anestesiologia, estem intentant obrir més sessions quirúrgiques per poder incrementar, en certa manera, el número d'intervencions i reduir la llista d'espera, que inevitablement se'ns ha allargat. Altres projectes s'han aturat, evidentment. Teníem un projecte de crear uns 2 quiròfans dintre de l'hospital que no es van poder fer, finalment. Però que, de totes maneres, ara no ens preocupen tant, perquè al disposar de nous espais, esperem que algun d'aquests espais, una vegada passi tota la pandèmia de la Covid, ens puguin ajudar
a, en certa manera, crear aquestes àrees de quiròfans que a l'hospital també és deficitari, no? I continuem tenint problemes que en aquest moment no podrem resoldre, que és problemes d'espais perquè els treballadors de l'hospital puguin treballar d'una manera més còmoda i puguin tenir també més espais de consulta externa. Ojalà també aquests edificis, si tot això es controla, ens ajudin a engegar una altra vegada tots aquests projectes que vam deixar en principi aturats. Ara, escoltant-lo, clar, a finals de febrer, inicis de març, quan passa tot això, hi ha algun moment que penseu l'equip directiu o tu de dir, ostres, estem a punt de col·lapsar? Ai, que demà se'ns passa tot? No vam tenir mai aquesta sensació per una senzilla raó, perquè tot el Departament de Serveis Generals i tot l'equip de Serveis Generals va treballar d'una manera tan extraordinàriament ràpida i eficient que, amb la mesura que nosaltres anàvem ingressant malalts, ells anaven obrint noves unitats. És que no t'hi pots imaginar a quina velocitat vam crear noves unitats de crítics, de malalts crítics. Per tant, sempre vam tenir un espai per encabir pues una situació que durant el pic de la pandèmia ens suposava ingressar entre 8 i 10 malalts cada dia a les unitats de cures intensives i entre 20 i 30 malalts cada dia a l'hospital. O sigui que vam anar creant unitats i després també s'ha de dir que gràcies a l'hotel, al Raffles Hotel aquí a Badalona, que va arribar a encabir pues, aproximadament 130 o 140 pacients, també gràcies a que vam ocupar espais a l'Institut Goodman, i també gràcies a una labor extraordinària que van fer tot l'equip de metges d'hospitalització domiciliària, vam arribar a tenir, en un moment de pic de la pandèmia, 130 malalts ingressats en el seu domicili, és a dir, un control mèdic dintre del seu domicili, perquè hem de tenir en compte que la pandèmia i la Covid crea, per una banda, un problema greu mèdic d'aquells malalts que necessiten cures crítiques o una observació perquè fan pulmonies, pneumonies, que poden evolucionar malament, però també hi ha totes aquelles persones que potser no tenen una malaltia tan important, però que necessiten estar aïllats. I la veritat és que molta de la nostra població no pot tenir unes condicions d'aïllament en el seu domicili, per situacions socioeconòmiques doncs moltes vegades precàries. I tant a l'hotel com a aquesta hospitalització a domicili en aquelles persones que podien tenir els mitjans per aïllar-se en el domicili doncs van ser fonamentals per poder superar la pandèmia. Per tant, definitivament no. Aquesta situació de col·lapse pensaven que podia ocorrir, però en cap moment la vam arribar a tenir o a pensar que podria venir. Seguirem parlant d'aquest moment de la Covid en un altre aspecte. Seguim parlant de l'hospital, per exemple, ara veiem l'altre dia, parlàvem amb metges residents, amb dues metges residents que van venir aquí a explicar-nos la protesta, l'intent de millores laborals que estan lluitant. Veiem l'altre dia també les manifestacions a Barcelona, com ho està rebent o des de la teva posició, com veus aquestes protestes dels metges residents? Bueno, les veiem raonables. Vull dir, abans de ser el director de l'hospital, també he passat per ser metge resident en el meu moment, no? Jo crec que n'hi ha dos aspectes diferencials. Una és tot allò que l'hospital pot fer per als nostres residents, en quant a millorar la seva formació, procurar millorar les seves expectatives en quant a formació, que ells tenen tot el dret a reclamar, i en les quals ens sentim molt compromesos. I, de fet, demà tenim prevista una reunió, tant el gerent territorial com jo mateix i el director mèdic amb els residents, per a intentar analitzar la situació actual, sobretot de cara a la vaga que pensen fer la setmana vinent, mirant a veure des de quin punt nosaltres podem ajudar com a hospital. Però després hi ha tota una sèrie de reivindicacions laborals que a mi m'assemblen extraordinàriament raonables, però que no estan en absolut amb les nostres mans, sinó que això depèn del Departament de Treball i potser del CatSalut, però no pas de nosaltres. I entenem que ells reivindiquin una millora salarial perquè l'esforç que han fet durant la pandèmia ha sigut extraordinari. I això s'ha de reconèixer, que tant dintre dels seus propis serveis com molts d'ells donant cobertura a serveis que no eren els seus propis, és a dir, per exemple, hem tingut residents d'oftalmologia
doncs controlant malalts crítics, evidentment no sols, perquè tenien l'ajut de l'estaf pròpiament de les unitats de crítics, però sí donant un suport extraordinari, fer torns de 24 hores o de 12 hores. És a dir, que els residents han estat totalment implicats, igual que la resta dels professionals, tant metges com infermeres, com tothom, i això, doncs, evidentment, s'ha de reconèixer. I ells consideren que en aquest moment la seva situació laboral o salarial, que ja ve de molt abans, doncs, no s'ha vist reconeguda en un moment en què la seva contribució a la pandèmia ha estat extraordinària. I, per tant, des del meu punt de vista, només donar-los tot el suport i intentar ajudar amb el que nosaltres puguem. Tornem un moment a la Covid, ja sortint una miqueta de l'Hospital Germans Trias i Pujol. La vacuna contra la Covid és una de les grans esperances, evidentment, per reduir-ne l'impacte. Primer de tot, després parlarem de les alternatives, però com valores la seva arribada? Cal estar expectants de que arribi o s'ha de deixar treballar, com molts experts? Jo, si em permets, te respondré d'una manera relativament breu. Jo crec que com a neuròleg no puc parlar de les vacunes per als virus. Crec que hi ha professionals dintre de la nostra institució, com el doctor Clotet, el doctor Paredes, el doctor Oriol Mitjà, vull dir que persones que durant tot aquest temps que hem parlat de la Covid han donat nom a l'hospital i, per tant, els hem d'agrair doncs, aquesta visualització que han fet, no del treball d'ells, que potser com a líders de l'àmbit de les infeccions i especialment les infeccions virals, amb el camp del SIDA, doncs són referents mundials en aquest moment, però sinó perquè han donat visibilitat a un hospital que en bloc ha estat treballant i que hem de tenir en compte que molta de la gent que no surt en els mitjans de comunicació ha estat a la primera línia de la pandèmia, arriscant el contagi d'ells mateixos i, per tant, dels seus amics i familiars. I només dir que gràcies a aquestes persones, que són les persones de referència, el nostre hospital ha estat, avui en dia, crec que a primera línia de totes les notícies, i això és d'agrair. Respecte a si la vacuna serà l'opció o no, jo tota la informació que tinc és la que sentim tots en els mitjans de comunicació, igual que sobre els tractaments. De totes formes, s'ha de reconèixer que tant en l'àmbit de les vacunes com dels tractaments per al tractament de la malaltia viral per la Covid, el nostre hospital està treballant d'una manera important, està treballant juntament amb estudis multicèntrics internacionals, les publicacions que estan sortint col·laboratives han estat molt importants, des del Remdesivir, en la publicació que va sortir amb el New England, que van col·laborar autors nostres, fins ara una publicació que crec que sortia avui, ha estat embargada fins avui en la revista Science, que també aporta un important coneixement en el qual han treballat investigadors del nostre hospital. Per tant, espero que el treball de tots ells, no el meu, que com a neuròleg poc puc fer, pues serveixi perquè el pronòstic de la nostra població respecte a la Covid cada dia sigui més favorable. I ara també et volia preguntar a nivell de títol personal, perquè em recordo quan vam parlar aquí el dia que arribaves com a director amb la sèrie de projectes, en menys d'un any i mig t'afrontes, o amb una mica més, t'afrontes a una situació com aquesta, com a persona, com a neuròleg, no? Però també com a persona, com vius aquesta situació al capdavant d'un hospital que és de referència, com ens estaves comentant. Bueno, és difícil manifestar aspectes de tipus personal. El que sí de dir és que en la primera fase de la pandèmia, i quan dic la primera fase de la pandèmia no vull dir els primers dies, sinó els primers mesos, fins que comencem a respirar una mica en el mes de maig, crec que jo, sincerament, no hagués estat capaç de gestionar la magnitud d'aquesta pandèmia, una pandèmia que ha comportat una crisi sanitària enorme, si no hagués sigut per tot el recolzament que jo vaig tenir per al gerent territorial, que és una persona amb molta més preparació que jo, perquè portava molts més anys en aquest càrrec de gestió, i també per una direcció mèdica i d'infermeria extraordinàries. O sigui, jo he intentat portar una mica la batuta de lo que succeïa dintre de l'hospital, però la crisi de la Covid no ha sigut una crisi hospitalària, ha sigut una crisi territorial, on tant atenció primària, els metges d'atenció primària, com els metges dels hospitals hem tingut que donar-ho tot. No? I sincerament, crec que si no hagués tingut tot aquest recolzament, no hagués pogut afrontar una situació
extraordinària per la qual, evidentment, no estava preparat. Ara estic una mica més preparat. Per tant, amb tot aquest temps hi ha hagut els i baixos. Quan un accepta un càrrec per fer un projecte i es troba que tot això ho ha d'aparcar per gestionar una situació totalment diferent, i jo, que com a neuròleg tampoc soc un especialista en malalties infeccioses, ni en epidemiologia, ni en medicina preventiva, ni en cures crítiques, ni en moltes altres aspectes que hem tingut que gestionar dintre de l'hospital, doncs no diré que m'he trobat còmode, perquè no m'he trobat còmode, la veritat, però sí crec que en aquest moment he recuperat aquella il·lusió que tenia al principi, i espero que juntament amb tota l'ajuda dels meus companys estem intentant en aquest moment oblidar-nos, entre cometes, que existeix la Covid i pensar que aquest hospital té que tornar a funcionar. No podem continuar, diguem-ne, limitant el número de visites, que està molt bé, perquè si espaies les visites el que succeeix és que la possibilitat d'acúmul de persones i de familiars en l'hospital disminueixi, i per tant el contagi també, però és que hem de donar sortida a les necessitats dels nostres pacients. Llavors, evidentment que estem adoptant sistemes, bueno, com tot el que és la telemedicina, tots els sistemes telemàtics que ens permeten visitar molts malalts a través de la telemedicina, però hem tingut finalment que adoptar una sèrie de mesures per controlar les entrades a l'hospital. L'altre dia fèiem una nota de premsa, que no sé fins a quin punt ha arribat a la població de Badalona, que m'agradaria una mica aprofitar aquesta oportunitat per parlar ràpidament, i és que hem tingut que controlar les entrades perquè és l'única manera que tenim perquè podem incrementar el número de visites sense que s'acumulin pacients i familiars i acompanyants dintre de les sales d'espera de l'hospital, dintre dels passadissos i dintre de les àrees d'hospitalització. I, per tant, hem de demanar un esforç a tota la població perquè entenguin que només podem admetre dintre de l'hospital aquelles persones que vinguin perquè tenen una cita per consulta, que tenen una consulta aquell dia, que no vinguin abans de 15 minuts de la pròpia visita perquè no se'ns acumulin els pacients, que si poden venir sols, sobretot que vinguin sols, que no vinguin amb acompanyant, i que les persones que venen a visitar malalts entenguin que només hem donat una targeta de visita per malalt, perquè només hi hagi, com a molt, un familiar per malalt dintre de l'hospital. No? Esperem que amb aquestes mesures el número de persones que s'acumulen a l'hospital disminueixi i que puguem començar a escurçar els temps de visita, donar més visites en un període de temps més curt, perquè l'agilitat mèdica per solucionar-se la tenim. El que no tenim és espais prou grans com perquè s'acumulin tantes persones dintre de l'hospital. Toni Dávalos, director de l'Hospital Germans Trias i Pujol, moltíssimes gràcies per ser aquí. A vosaltres, per donar-nos l'oportunitat d'explicar les nostres inquietuds i sol·licitar la col·laboració de la nostra població. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Petita parada per la publicitat i tornem de seguida. Fins ara. We'll be right back.